Això és un taller de teatre visual amb objectes i materials. Un treball que es fa a partir de la idea que el material pot prendre uns altres significats més enllà de ser un accessori per l'actor. Aquest és només un dels quatre tallers de la trama, la trobada de joves estudiants de teatre i que ha reunit 48 joves a Granollers. L'objectiu d'això és, primer, agafar els alumnes que puguin sortir de la seva aula habitual, que puguin treballar amb altres alumnes, amb gent amb les mateixes inquietuds per al teatre i més o menys de les mateixes edats, i que puguin treballar amb professors que no estan habituats a treballar. Granollers ha estat l'anfitriona en aquesta segona edició del projecte que va néixer l'any passat a Piera i que aquest any ha sumat Vic. La intenció és que sigui un projecte amb continuïtat per poder intercanviar coneixements. I per ells és molt enriquidor veure unes altres maneres de treballar, d'abordar el treball d'interpretació, i a més tenen l'oportunitat de treballar amb professors i tècniques que habitualment no ens podíem permetre una petita escola de poble. Al llarg de dissabte han fet quatre tallers, el de teatre visual, un maig d'improvisació, la lluita amb pals i un taller de gest. A mi el que més m'ha agradat ha sigut el de gestos. No sé, ha sigut bastant divertit agafar a persones, jo he sigut una d'elles, i alçar-les molt a l'aire, o sigui, com amb punts d'equilibri per poder-la fer molt més àgil. Jo em quedo amb el maig d'improvisació, és un exercici que ja havíem practicat a Vic, i bueno, el tornar a practicar aquí crec que és un esport molt saludable per tothom, tant qui es vol dedicar al teatre com qui no. A part de treure tot això, agafes molta informació molt interessant a l'hora de fer teatre, perquè com que agafem molta confiança, o sigui, ens aportem coses que potser a la nostra escola de teatre hem fet, però a la seva no, o al revés. Els recursos dels tallers els permetran fer el treball de diumenge, una representació a partir de les ciutats invisibles d'Italo Calvino. Una tasca que tancarà dues jornades de convivència, ja que tots ells dormen aquí, a Rocombert.